Som a una masia del 1600 enmig de la vall de Llémena. Aquí no hi arriba electricitat, ni aigua corrent, ni clavegueram. I tot i això, és un hotel. Us expliquem com és passar una nit en família en un allotjament eco i autosuficient. Som a la vall de Llémena, en una casa saludable, perquè està feta, construïda, reconstruïda amb materials de bioconstrucció. Aquesta és la nostra habitació, que es diu Els Vents. Uau! Ai, quina bona olor que fa! Sí que sí? Què us sembla? Són per tu? Vinga, us començo a explicar cosetes. Per exemple, d'on ve l'aigua que fan servir aquí, tant per les piscines, l'aigua de la dutxa, del lavabo, les aixetes, doncs de la pluja. L'emmagatzemen en un dipòsit subterrani i la tracten amb filtres naturals, amb sals i de més, i quan la tenen neta la condueixen fins a un dipòsit que tenen a dalt de la muntanya i quan la necessiten la fan baixar amb la mateixa inèrcia de la muntanya. Molt bé? Per exemple, aquí tampoc hi ha clavegueram, llavors el que fan és tractar les aigües grises amb una depuradora pròpia i aquesta aigua després la utilitzen per regar els camps. Això de l'electricitat potser ho fan en plaques solars? Les has vist ja? Jo sí. Aquí les tenim. Són les plaques solars que fan servir per generar l'electricitat que fan servir a la casa, més bateries. Aquí ho expliquen, que funcionen 100% amb electricitat. Tenen 36 plaques que generen 11 kW l'hora i mitjançant un inversor ho transformen en corrent continu. Del sol a les plaques, de les plaques a l'inversor, que carrega les bateries i que se'n van a l'hotel. Vinga, anem. I aquí, perquè avui fa un vent, però un vespre d'estiu, super acollidor. Per mi és el millor espai de l'hotel aquest. Menjar la passada. Aquí, papa? Sí. Glai, mira com era la masia quan la van trobar abans que comencessin a reconstruir-la. Només hi havia les parets, i una mica les teulades. Es poden comprar ous secos de les seves gallines. Hi ha una cosa que passa a última hora de la tarda, que és que van a tancar les ovelles. Mira que espavilades. Per Nadal, cada ovella al seu corral. Vinga, cap a dins. Mira com corren. Ups. Mira com mengen. Apa, bona nit. I ara ja ens preparem per sopar. L'aperitiu és crema de carbó
carbassa de l'hort. Hem demanat una crema de coliflor del seu hort amb ou potxer, oli trufat i sèsam, els notxes de patata, el xai de cambuc desusat i el melós de vedella amb puré de moniato i pols de ginebró. Ens debatíem entre el melós i el xai i hem agafat un de cada així per partir, però ha guanyat el melós, Sí, veniu? Amb diferència. Aviam, nosaltres sempre hem de provar els pastissos de formatge del món, I aquest té molt bona pinta. És d'aquests ben tubets, que es nota el gust del formatge blau, una miqueta. Com que l'aigua que fan servir de la pluja, l'aigua de beure la filtren ells i et donen ampolles d'aigua per l'habitació. Bona nit! No sabeu l'olor de fusta cremada de llar de foc que fa avui. Bon dia. Encara no ha sortit el sol, però me'n vaig a fer una caminada. Que es pot fer des d'aquí molt fàcilment fins a una ermita. Bon dia, amigues! Bon dia! Aquí a la porta i les dues rutes indicades. Sant Roc és més planera, més ideal per famílies, i Santa Helena fa més pujada. Jo faré la Sant Roc. Passada. Brutal. Mireu, allà al fons hi ha Girona, la ciutat, hi ha les antenes, i allà, aquí, les Illes Medes. Anem a fer la volta a l'ermiteta, Sant Roc. Aquí. Torno corrents, que hi ha uns que tenen gana i anirem a esmorzar. Uala! Quina bona pinta, no? Totes les marmelades les fan ells, Fins i tot la crema de cacauet i la de xocolata. Quin bon esmorzar, Ens han portat tous, Són de les seves gallines. Hi ha piscina d'estiu, però és una piscina que es tracta amb les mateixes algues i de manera natural. El verdet. Ens han explicat que a l'estiu aquí et banyes amb les granotes aquí al costat. Molt xulo. Mireu les vistes. Anem a veure els animals de la granja. No el gall. Tenen molta gana, Aquí tenen 70 gallines i cada dia treuen com uns 50 ous. Hola, quants, Ai, ai, ai. Ara com ho fas? Ui! Tenim un xaiet a casa. Los chiquitos son más desconfiados que los adultos. No, pero después luego se dejan tocar, si tienen comida. Com acostuma a passar, al darrere de projectes com aquests hi ha grans històries, i és la història d'en Gerard,
que amb 21 anys va patir un càncer de tíbia i a partir d'aquí va fer un canvi radical a la seva vida i va convertir aquesta masia en el que és avui ara. I aquesta és la cirereta, un spa hammam amb aigua de pluja. I fins aquí aquesta escapada de salut. Fins la propera!